Hola, bon dia, sóc la Mònica Miró i avui us vinc a parlar d'un curs que farem el proper bimestre que es diu la biografia grecollatina, la biografia grega i llatina. Forma part del cicle Clàssics a la Carta, que ja té una llarga trajectòria aquí a l'Escola d'Escriptura i que pretén oferir les eines per llegir i entendre els autors clàssics grecollatins. Per què la biografia en aquesta ocasió? Doncs perquè realment escriure la vida és una pulsió, diguéssim, que més d'un ha tingut i que té com a rudiments, diguéssim, com a fonts, aquestes obres que al llarg de l'antiguitat grega i de l'antiguitat llatina es van escriure per presentar les vides. No? Com presentem una vida? Evidentment hi ha elements de realitat, fets que es van esdevenir, que es pot constatar documentalment que es van esdevenir, però també hi ha tot un exercici d'autorepresentació, de voluntat representativa, d'homes il·lustres, de personatges històrics, d'escriptors, no? Aquesta necessitat de conèixer qui era algú i com ho mostrem. Tot això té una influència molt gran després en el que és la literatura autobiogràfica. Per tant, aquest curs s'adreça també molt especialment a totes aquelles persones que cursen l'itinerari de no ficció de l'escola, el món dels papers privats, tal com l'anomenem aquí. No? Què llegirem? Doncs llegirem en primer lloc les vides il·lustres de Nepot, de Corneli Nepos, les vides il·lustres de Nepot, que també crea una gran estela de vides il·lustres, filòsofs il·lustres, polítics il·lustres, dramaturgs il·lustres, escriptors il·lustres, etc., fins a arribar a les vides de sants, per entendre'ns, a la geografia medieval. Després llegirem també les vides paral·leles de Plutarc i ens centrarem en dos personatges fascinants i que tenen tota una aura per la seva importància històrica i ideològica, com són César en el cas del món romà i Alexandre el Gran en el cas del món grec. I llegirem també, per acabar, una biografia de les 12 vides dels Cèsars de Suetoni. En aquest cas, un personatge també molt excèntric, molt pintoresc, com és Calígula, que, com bé sabeu, doncs, també ha estat objecte de múltiples reinterpretacions i relectures al llarg del temps. Per tant, us convido a participar d'aquest curs de biografia perquè, al final, escriure's un mateix també és una forma de ser. Endavant, doncs.